Per pintar, quasi sempre em poso música que compensi el meu estat d'ànim. Per exemple, ara el Jordi Savall, amb aquest quadre, m'ha acompanyat durant totes les pinzellades. En aquesta exposició de miscel·lània presento la meva nova col·lecció de pintures a l'oli de gran format. Jo crec que és el temps perfecte de pintar, no? L'oli té un procés de secat més lent i a nivell cromàtic a mi m'interessen els colors molt. Fas uns degradats i unes paletes que flipes. Per mi els animals és com un mirall de les persones, aquesta mirada sincera, tal qual, neta, autèntica, primària. És com aquesta buidor infinita que ens connecta amb tot. M'interessa tot aquest món primigeni o, digue-li, animal, salvatge, però també m'agrada aquest punt de mira des de l'urbà. M'agrada molt fer murals, perquè m'agrada molt pintar amb gran, em sento molt més còmoda que fent coses petites, perquè soc molt detallista i allà m'hi recreo jo i m'ho passo bomba, no? I a part m'interessa molt crear espais. Un mural crec que al final és un quadre sense marc i fa que canviï totalment l'aire que respira aquella sala. La pintura agafa tot l'historial que has viscut mentre has fet les pinzellades, que crec que és lo interessant de la pintura, no? Hi ha moments que m'enfado, que m'angoixo, que no m'agrada, o moments d'eufòria que estic allà, uau, m'encanta, que xulo, de cop tinc allà un animal que em mira, no? I tot això està aquí, està a les pinzellades i suposo que d'alguna manera l'observador ho capta. Arti, de dilluns a dijous a BTV.